El Pilar Caminat dels Castellers de Caldes ha sortit des de la plaça de l'Àngel aquest diumenge al vespre fins a arribar a la plaça de l'Església. Aquest és el tercer any que la colla dels Escaldats tanca la Festa Major amb aquest acte. La dificultat està aquí en la distància. El Pilar Caminat és un pilar que fem en altres actuacions, però aquí és la distància és la més llarga que fem en tota la temporada. Què passa que, bueno, és maco també, la nit... Després ha estat el torn dels bastoners. Els membres de la colla s'han convertit en pirates per fer l'espectacle Nit, Llum i Pals. A dins del cofre del tresor hi han trobat els pals i així ha començat l'actuació. Heu vist el Nit, Llum i Pals, una actuació que fem normalment per aquestes dates quan s'acaba Festa Major de Caldes. No ho vam poder fer la setmana passada perquè va ploure i en aquest cas heu pogut veure una representació estil de pirates, que és el que portem fent, la temàtica que portem fent des de ja prèviament Festa Major. D'alguna manera donem l'entrada a això. Sempre intentem fer alguna cosa temàtica i aquest cop l'hem fet de pirates. Jaume Pieres, president del Centre Democràtic i Progressista, amb altres representants de l'entitat, ha encès el corretraca del Ball de Diables. L'encesa cada any la fa algú diferent i enguany han volgut homenatjar els 150 anys del centre. I al punt i final l'han posat la llum i el color dels focs de la tronada.